A Capravo, fidels a la nostra missió, visió i als nostres valors, treballem per aconseguir bons resultats com a empresa i, alhora, generar un impacte positiu en la societat, especialment en el nostre entorn més proper. Ho fem amb una governança sòlida i amb un compromís real amb la cura del medi ambient. I així volem expressar-ho a través de 5 compromisos. Ens comprometem a fomentar l'alimentació saludable, perquè volem contribuir a fer que els consumidors gaudeixin d'una bona alimentació cada dia, els oferim productes de qualitat. Ens comprometem a generar riquesa local i solidaritat amb el nostre entorn. Perquè ens importa la societat, donem suport a les petites cooperatives i als productors de proximitat i ajudem els qui més ho necessiten. Ens comprometem a escoltar i informar les persones consumidores, perquè informar-los els ajuda a prendre millors decisions i escoltar-los ens permet millorar cada dia. Ens comprometem a promoure la satisfacció i el desenvolupament de les persones treballadores, perquè ens importa el seu benestar i la seva participació en l'empresa, i millorar les seves condicions és el que ens guia. Ens comprometem a millorar la sostenibilitat ambiental. Perquè ens importa el futur del planeta, treballem per tal que tota la nostra cadena de valor sigui cada cop més sostenible. Aquests compromisos ens marquen el camí que cal seguir. Els hem construït escoltant milers de veus, de persones i col·lectius, i també la teva. Perquè aquests compromisos els hem fet amb tu.